Bon dia, coneixi literaris. Avui estem al quart dia de la Booktubeathon. Doncs bé, cada dia amb més ànims. Doncs també deixeu-me als comentaris com us va a vosaltres per saber si esteu participant a la Booktubeathon, quins llibres us esteu llegint i tota mena de comentaris que vulgueu sobre la Booktubeathon o sobre el vídeo. Doncs bé, avui parlarem del llibre que m'estic llegint i després dels reptes que hi ha al quart dia de la Booktubeathon. Doncs bé, el llibre que m'estic llegint és Wonder, que en el passat vídeo ja us vaig dir que m'estava llegint i anava per la pàgina 135 i ara vaig per la pàgina perquè ahir a la tarda vaig llegir i aquest matí també he llegit fins ara. Vaig per la pàgina 203, això ja va, bueno, per la meitat encara no, però a punt de la meitat, i suposo que entre avui a la tarda i demà me l'acabaré. I llavors ja he decidit el llibre que em llegiré quan acabi Wonder i serà L'assassinat del professor de matemàtiques, perquè com que és bastant curtet, doncs jo crec que en un dia això s'acaba, o sigui que podré avançar feina perquè em quedaran 2 llibres, em quedarà el dels Jerónimo Stilton i el diari d'Anna Frank, o sigui que em quedarà poquet en 2 dies. Atenció, que jo crec que ho podrem superar amb molt d'esforç per això, però bueno, tota mena d'esforços val per la Booktubeathon mentre es pugui completar correctament ja compta. I bé, doncs, els reptes de la Booktubeathon del dia 4 és, els del Booktubers, ha sigut fer una estanteria o sigui, fer la forma de l'estanteria amb llibres i a dins posar algun llibre. Hem estat un altre cop i aquest cop el vídeo he vist per on s'ha tallat, però llavors no he pogut tornar-lo a repetir, però bueno, us deixo una part del vídeo al final de tot d'aquest vídeo per si voleu veure'l, perquè bueno, he acabat una mica la forma, però no he pogut posar el llibre perquè llavors és quan s'ha tallat. Llavors, bueno, ho torno a repetir, us deixo el vídeo al final i així us el mireu. I el repte d'Instagram, bueno, dels bookstagramers, ha sigut fer-se una foto amb una col·lecció de llibres, ja sigui al costat, a dalt, a baix, però amb una col·lecció de llibres, una pila, bueno, com vulguis, i jo he penjat aquesta d'aquí. I bé, doncs, si us ha agradat el vídeo, feu-li like, sobretot comenteu, o sigui, ja tinc 2 comentaris als vídeos i estic molt emocionada perquè m'agrada que la gent que veu els vídeos i comenta, llavors podem parlar una mica de com va la Booktubeathon, la manera de què faig els vídeos, quins llibres us llegiu, quins us agrada, quins no, etc. I així també m'ho passo bé, sabent la manera que us agrada a vosaltres de llegir, de fer els reptes, etc. I també, si us agraden aquests vídeos, subscriviu-vos al canal i així també tindreu més novetats de la Booktubeathon i d'altres coses que anem fent al canal i doneu-li a la campaneta sobretot perquè així us puguin arribar les notificacions. I si tots aquells que tingueu Instagram, seguiu-me @cuinaliteratura per saber més novetats, de saber tot el que fem, doncs pengem fotos o vídeos allà també perquè la gent que no pugui mirar YouTube sàpiga més o menys de què va i quan tingui temps ja es mira els vídeos de YouTube. Doncs bé, aquest és el quart dia de la Booktubeathon. Estic molt contenta perquè la veritat és que porto una marató de llibres bastant forta i ho estic superant la veritat correctament i m'agrada com ho estic fent, els reptes també, la veritat és que són una mica complicats, però bueno, tot es pot superar. Així que em despedeixo i que us ho passeu molt bé vosaltres de la Booktubeathon. No us rendiu, gràcies, feu per mi. I no us rendiu perquè és molt divertit, sembla que no, però s'ho passes super bé. Fins l'altre, cuiners literaris, adeu! Una chimenea y eso está increíble. Wow. Debe de estar aquí. Ahora que le tiene una carretilla, digo, pues eso se va a romper. Claro, se va a ir así para abajo. A ver,